que tenim el goig de presentar la instal·lació permanent d'aquest magnífic mural. És un mural que l'hem batejat com a el mural dels guitarristes i les ballarines. L'hem batejat nosaltres. Ai, no, no ho he pensat, això, sí. L'hem batejat nosaltres perquè no tenia nom. Ni signatura. Bueno, aquesta és l'altre aspecte també. Sí. Aquest mural i aquells plafons estaven en el Bar Capri, de la Bisbal, sota voltes, el número 21. Sí. Aquest estava en una paret del fons, els altres estaven a la barra. Quan vam treure tot aquest material, alguns dels plafons de la barra estan signats. Aquest sí. Molt tènuament, però hi ha la signatura Deca, de Cabrera. I justament un dels que està signats hi ha un color idèntic. Per tant, això ens ha permès d'alguna manera fer l'atribució. Jo crec que és un dels personatges més interessants d'aquest moment en què la ceràmica de la Bisbal passa de la ceràmica tradicional a ser considerada ja com un objecte d'art. Juntament els primers van ser Dias Costa, els Vilaclara, i en Lleixà, en Segur. Doncs jo crec que en Felip August de Cabrera estaria també una mica amb aquest grup. I llavors, clar, una cosa important era poder protegir aquestes parts de les flors, perquè com que són peces que tenen volum, els havíem de protegir d'una manera abans d'arrencar cada peça. El bo que va tenir a l'hora de desmuntar-ho és que estava enganxat sobre una fusta d'aglomerat, amb la qual cosa això ens va facilitar que ho poguéssim treure fàcilment sense que la peça patís. Hem intentat fer una restauració que fos el màxim il·lusionista, és a dir, que no es notés la restauració, i a tall d'anècdotes que faltava una peça, que al final hem aconseguit amb agraïments i ajudes dels germans Vilaclara i d'en Carles Agustí, després de fer moltes proves hem fet la nova peça que quedés totalment integrada. Evidentment que tot s'ha fet en fred, o sigui que no s'ha intervingut amb ceràmica calenta ni res, sinó que tot és retoc manual i després donar-li un acabat imitant al màxim l'acabat de la ceràmica, que seria així embarnissat. Una al·legoria. Jo hi veig al·legories. Hi veig una al·legoria a la Bisbal. Hi ha un plafó que és sobre la ceràmica de la Bisbal. Sí. Hi ha una rajola, hi ha una totxana, hi ha una peça decorada. És una al·legoria. Sí. Pues això, la ceràmica. Hi ha una altra, que són una gent ballant, que jo crec que deu ser per la copla o per la principal. Sí, la sardana, poder. Per la sardana. I els altres dos són, jo penso, com una al·legoria a l'Empordà. Ja ho veurem, una mica les vinyes, la sirena... Però és una cosa molt popular. Sí. De caire popular. Aquest és una altra cosa.